Moixent ha acomiadat les seues festes patronals després d'una setmana molt completa i ho ha fet amb els dos actes religiosos per excel·lència al poble, la pujada del Santíssim Crist del Mont Calvari i la processó de les Santes Relíquies. La pujada del Crist a l'ermita va començar el dissabte a les 8 de la vesprada, amb l'eixida del Santíssim de l'Església. Acompanyat en processó per les regines d'aquest any, les autoritats i la resta del poble, el Crist va realitzar el recorregut des de la plaça de l'Església i va travessar els carrers més empinats fins a arribar a l'ermita, on ja de nit va ser retornat per a que romanga allí fins l'any següent. L'endemà, ahir diumenge, el dia dedicat a les Santes Relíquies, va posar fi a les festes. Pel matí es va celebrar a la parròquia la missa solemne en honor a les Santes Relíquies Santa Úrsula i Santa Còrdula, on a més dels fidels van assistir les autoritats de la Corporació Municipal i les regines. Un càntic dedicat a les Santes va posar fi a l'Eucaristia i seguidament es va disparar a la plaça Major una gran mascletà a càrrec de la pirotècnia Carlos Caballé. Per tancar el dia i les festes, per la vesprada es celebra la tradicional processó de les Santes Relíquies. A les 8 de la vesprada del diumenge, la processó va eixir des de l'església i les santes, igualment acompanyades per moixentins i moixentines, festers, festeres, regines i autoritats, van fer el recorregut fins a retornar a l'església. Hoy es un día dedicado a las Santas Relíquias que trajo el padre Moreno, un hijo de Mogente, siendo provincial de los franciscanos. Primero trajo las de Úrsula y Córdula, que son las que se ven aquí, después trajo un relicario entero desde Roma, siendo provincial, y se han ido enriqueciendo con el tiempo, con más reliquias. Hem vist que ha vingut molta gent de fora i la gent del poble també ha estat al carrer, perquè bueno, després de que l'any passat no n'hi haguera comissió de festes, pues enguany a l'haver comissió de festes, els passeïos que s'han fet des de les reines d'una casa a l'altra i després acudir a actes, pues també li ha donat més empaque a la festa. I per part meva, agrair a la comissió de festes i al seu president tot el que han fet per la festa, que és molt important. A les regines, pues felicitar-les per els actes que han tingut i al poble en general pues donar-los gràcies per el comportament que han tingut en tota esta setmana. Han sido unas fiestas muy bonitas, la verdad, ha salido todo muy bien, todo como esperábamos, mucho cansancio, la verdad que el tiempo nos ha acompañado y no sé, todo bien, muy bien, todo perfecto, la verdad. Nos lo hemos pasado muy bien todos los días, aunque es un poco de esfuerzo cambiarse y todo, pero bueno, ha valido la pena. Si uno es buen presidente es porque tiene muy buen equipo y en Guain pude ir muy, muy orgulloso que tiene muy buena comisión de festas. Y el espíritu de la comisión pues continuará siguiendo a mí y se ha creado muy buen ambiente y no habrá muy buena opinión entre nosotros. Amb l'orquestra Código a la plaça Major, per la nit es va posar punt i final a les festes de Moixent, que tot el poble ha disfrutat al màxim.